La Unió de Llauradors i Ramaders s'ha afegit al nou sindicat agrari estatal, la Unió. Amb aquesta decisió, l'agrupació valenciana tanca un procés de desencontres amb COAC, la Confederació d'Organitzacions del Camp, de la qual formava part fins ara. La nova agrupació estatal també acull a sindicats agraris com la Unió de Pagesos de Catalunya, la Unió de Llauradors de Castella i Lleó o la Unió d'Extremadura. Sobre els motius de l'eixida de COAC ha parlat el secretari general de la Unió de Llauradors, Josep Botella, que també forma part de la comissió executiva de la Unió. Per participar junt a altres unions que formaven part de COA, com la Unió de Rioja, la Unió de Pagesos, en una concentració ramadera que fèrem en Madrid front a la poca resposta que va donar en el seu moment COA firmant un preacord en el Ministeri que no responia a les necessitats que en aquests moments estaven demandant els nostres ramaders. I aquests són els desmotius que aleguen per la nostra suspensió. Nosaltres no l'havem acceptat mai, d'ahir pues, l'intentar fer un replantejament de les nostres aliances a nivell nacional i la creació d'esta nova organització, que jo pense que en estos moments, a més, estava fent falta, no?, d'intentar aportar un aire nou a la situació de l'agricultura i la ramaderia, no?, a nivell estatal, no? Jo pense que aquesta nova organització, basar, no?, en els principis que qualsevol organització moderna, però que n'hi ha que fer-ho, no? Unitària, perquè pretén ser de l'estat espanyol, democràtica, perquè pensem que és fonamental que n'hi hagi un respecte a les majories i a les minories i que s'intente buscar aquests equilibris que en una organització confederal són imprescindibles. Amb la Unió són ja tres les agrupacions de llauradors i ramaders de tot l'estat, i és que la Unió es suma a les ja existents COAC i ASAJA.